Pero tú eres libre, solo tienes que probar un instante en tu vida, la verdadera libertad. Continuem a la sintonia de Ràdio Clara, lliure directe, i anem a començar ja amb el dilluns de tertúlia, saludant a la gent que tenim per ací, i si tot funciona bé, tenim a Álvaro González, company de CNT València. Bon dia, Álvaro. Bon dia, Manolo. Bon dia. Tenim a Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia a totes. Bon dia. I tenim a Robi Bertassi, company de Russafa Ràdio, per ací també. Bon dia, Robi. Bon dia. Bon dia. I anem a començar la tertúlia. Com li llegia Álvaro per ahir, anem a veure com ho fem, perquè tenim temes per repassar el que ha sigut l'estiu i també per parlar de l'actualitat, i cada vegada comencen les tertúlies més tard. Així que anem a veure com ho fem. I li estava dient, estàvem parlant ara de resultats del referèndum al voltant del si s'aprovava o no aquesta nova Constitució per a Xile. Ho estàvem parlant a micro tancat, però jo crec que podem començar per ahir. Si voleu, Rafa ens estava contant, ens estava explicant que ahir a l'Ateneu Llibertari al Margen un grup de companyes xilenes se reunien també allí per a seguir aquestes eleccions, no, Rafa? Sí, havien quedat a l'Ateneu i estigueren parlant en alguns d'ells i ja ens diuen que la sensació era de pessimisme. Vull dir que ells que tenien contacte directe amb la gent allà i de com estava l'ambient, ja estaven dient que sospitaven que la cosa anava a anar prou malament per als seus interessos, no? I que el que no entenien era que negar el canvi per a l'actual Constitució suposava recuperar la Constitució de Pinochet. Vull dir que és que no té cap sentit. O sigui, era absolutament absurd, sobretot quan en les darreres eleccions, com sabem, havien guanyat les esquerres. I havien guanyat les esquerres en una sèrie de condicionaments que estaven inclosos en la Constitució. Per exemple, la igualtat de drets de les dones, la igualtat de drets de les poblacions indígenes i una sèrie de qüestions que estaven arreplegades a la Constitució. Entonces, el que no s'entén molt bé és com en aquest programa les esquerres guanyen les eleccions i pocs mesos després perden el referèndum de l'apruebo, no? I s'ha quedat en el no apruebo, que per a mi ja dic que no té cap sentit. M'imagino que els companys xilens que estan per ací, alguns d'ells ben coneguts de la ràdio, com Nacho Roa... Lucho, perdó. Lucho Roa, pues, estaran prou decebuts i que ho sent per ells i per tots nosaltres, no? Ha sigut perquè des d'Espanya s'estava mirant en molta expectació perquè suposava un canvi molt important. Ja no tant per el contingut de la Constitució, que també, sinó per com s'havia generat aquesta Constitució, com s'havia redactat i la manera com s'havia produït la participació popular. No ha pogut anar endavant, pues bueno, simplement lamentar-ho. Robi, cuéntanos, porque tú también estabas siguiendo esto de... Sí, he estado también hasta horas de la madrugada en contacto con compañeros chilenos de otras partes y yo creo que el tema es bastante complejo. No necesariamente la gente que votó a Boric estaba de acuerdo, digamos, con el cambio constitucional. Por otro lado, hay que ver que hubo sectores de centroizquierda que llamaron a votar en contra. Curiosamente, no sé dónde, vi que festejaban gente de la ex Convergencia. Y bueno, y ahora la derecha chilena, también algunos por las redes sociales decían que Boric renuncie, es decir, ligando directamente a... En realidad la Constitución chilena hubiera sido la Constitución quizás más progresista del mundo, ¿no? Quiero decir que era una Constitución nacida, digamos, de un proceso como el que fue los levantamientos que hubo en Chile, el cuestionamiento, etc.
pero que evidentemente no fue, digamos, una toma del poder, ni fue una toma ni que Boric esté gobernando implica que tenga el poder. Y la Constitución de algún modo sentaba unas bases constitucionales, que no es lo mismo que un programa de gobierno, de determinadas cuestiones, y el tema de que vergonzosamente, mucha gente de izquierda llamara al no, sumándole a esto la Iglesia y la campaña mediática que fue impresionante, y toda la cadena de fakes. Ya sabemos que la derecha no tiene problema con las fakes. Es decir, pues ellos no tienen claro que hay que mentir, que no pasa nada porque se mienta, así como hizo Bolsonaro o el colombiano el rey del TikTok. Y bueno, y después también hizo una maniobra Piñera, porque en Chile el voto no era obligatorio. Entonces lo que pasaba es que mucha gente, digamos, mayores, gente de más de 50 años, muchas veces no van mucho a votar. Al hacerlo obligatorio, ellos habían evaluado que la gente mayor era mucho más vulnerable a estos discursos le decían que les iban a quitar las casas, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces ha sido terrible esto. Y bueno, de todas maneras, ahora vienen a por más, porque ayer ya yo estaba siguiendo la televisión chilena y las redes, decíamos que Boric renuncie ya, que Boric renuncie ya, que Boric renuncie ya, etc. Entonces yo creo que tampoco conviene, digamos, ligar, digamos, lo que fue el triunfo de la izquierda con lo que es el cambio constitucional, ¿no? Porque justamente ese argumento es el que ahora utilizan ellos para pedir la renuncia de Boric. Esa es más o menos mi lectura, pero ya te digo, han recurrido a cualquier cosa. Y el problema es ese, que se supone que los sectores que promueven la Constitución, que no tienen, que apenas tienen, digamos, el gobierno en parte, que el gobierno, que como decimos en Latinoamérica, a lo mejor representa el 20% del poder. Entonces, el poder es mucho más, valga la redundancia, poderoso. Y sabían que esta Constitución marcaba un antes y un después, diría, de todas las constituciones latinoamericanas. Entonces ha sido, los movimientos que han hecho han sido terribles. Ahora bien, ¿qué va a pasar? Boric también llamó a que hay que llamar a otra constituyente, porque no se puede seguir con la constitución pinochetista, y habrá que hacer una constitución de las normales, por decirlo de algún modo, para romper con la herencia. Y lamentablemente, pero bueno, ya sabemos que nosotros somos un segundo en la historia. Y ha sido un paso importante todo este proceso, llegar a una constituyente con todas las cosas que se pusieron, y que un 35% haya votado una constitución que constitucionalmente, por ejemplo, incluye el aborto, que incluía el reconocimiento de los pueblos originarios, que incluía, digamos, muchísimas cosas. Entonces, es una batallita importante que se ha perdido, pero digamos, hay que recoger las enseñanzas de todo esto y ver, digamos, cómo avanzamos, ahora parar esta ofensiva de la derecha, que van a querer tirar a Boric de cualquier manera, y ver cómo avanzamos. Es una pena porque en Latinoamérica veníamos contentos con las últimas elecciones, con las últimas cosas que venían pasando, con la expectativa de que Lula va a ganar en Brasil. Entonces, bueno, es un palo, pero no hay que darle la importancia que tiene y tratar de verlo en toda la complejidad del tema. Molt bé. Álvaro, a tu t'ha sorprès o també t'ho esperaves? Jo diguem-ne, no tinc aquest seguiment tan intens del que ocorre a Amèrica Latina. Jo estava un poc com tu, Manolo. Jo pensava que, a veure, les qüestions electorals, i sobretot quan és una votació d'una Constitució, solen ser, diguem-ne, polaritzades, entenent que està molt ajustada a la qüestió, com el referèndum a Escòcia, per exemple. Hi ha qüestions d'aquestes que sempre solen ser molt ajustades, però jo pensava que, donat que havia guanyat Boric, podria haver-hi una oportunitat de que guanyara l'apruebo, no? Però, clar, llegint molt ràpidament, perquè la notícia me l'he trobat aquest matí, sí que he vist algunes coses que
pràcticament totes les ha comentat Roberto, i sí que no vaig a redundar, sí que vaig a remarcar dos coses, que és que quan es fa el vot obligatori i tu llances una campanya tan brutal de fake news, clar, és que estàs jugant brut. És a dir, no és una elecció neta, si parlem estrictament d'una elecció lliure, no? L'estructura de mitjans de comunicació de Xile és pareguda a la de l'estat espanyol i clar, diguem-ne que la batalla estava perduda des del primer moment quan va començar la campanya per l'apruebo o per el rechazo, no? Aquest és l'anàlisi més important que jo faig. És a dir, diguem que l'esquerra institucional intenta lluitar en un camp de joc amb les dues mans nugades a l'esquena. I això és el que hem de fer mirar. És a dir, sense grups de comunicació, sense mitjans de comunicació propis, potents i que puguen influir també en la societat, la batalla està molt desigualada, no? El terreny de xoc està molt desigualat. I després jo crec que, i ja si voleu vaig a passar al tema següent, perquè crec que les dues coses que han passat en aquest cap de setmana són un exemple de com està bullint Amèrica Latina i com també recull les esperances i també els temors que pot tindre la decadent ja Europa, no? El que va córrer amb Cristina Fernández de Kirchner, l'intent d'assassinat per una persona d'extrema dreta, no? Nazi, amb un tatuatge nazi i que estava molt, diguem-ne, molt influït per els mitjans de comunicacions d'extrema dreta d'allí a Argentina i en general a Amèrica Latina, perquè ell era d'origen brasiler, no? Això d'una banda, i després tenim que els mitjans de comunicació han aconseguit tombar una constitució a Xile, no? I fent un repàs als intents de magnicidi a Amèrica Latina en els últims, què dic jo, 5 anys, és sorprenent, És una barbaritat la quantitat d'intents d'assassinat de presidents d'esquerres que hi ha hagut. Per dir dos, a Bolívia, a Evo Morales, quan li van pegar el cop d'estat, el principi l'objectiu era carregar-se-lo. I després al substitut, a Luis Arce, en 2020 també el van intentar assassinar, però és que, clar, Maduro també va sofrir un intent d'assassinat en 2018, vull dir, i en 2010 Rafael Correa també va estar intentat assassinar, i després els casos de Lawfare, que es compten per desenes, no? És a dir, podem trobar-nos Europa en els pròxims 2 anys, el pròxim any, en una situació molt similar a la que ja està a Amèrica Latina, i hem d'aprendre de les passes que se fan allí per a intentar combatre el feixisme, no? I crec que està per veure com es resoldrà la qüestió a Argentina, i hem vist a Xile com es resol si no hi ha mitjans de comunicació alternatius als de la dreta i de l'extrema dreta. Sí, yo quería agregar una cosa más con respecto a lo de Chile y entender un poquito lo que pasó con Boric. Hay que recordar que en la primera vuelta, digamos, el primer candidato fue el derechista y le sacó unos cuantos puntos a Boric. Y realmente su triunfo fue una sorpresa. Quiero decir que ahí en ese momento sí, estos sectores tibios apoyaron a Boric ante la extrema derecha. Pero estos mismos sectores tibios que en ese momento lo apoyaron, luego con la Constitución dijeron no, hasta aquí llegamos. Sí, però és que jo crec que n'hi ha dues qüestions que són fonamentals i que cal recordar. A Xile no n'hi ha televisió pública. A Xile no n'hi ha ràdio pública. Vull dir, totes les cadenes de radiotelevisió són privades. Vull dir, i això és molt important tindre-ho en compte a l'hora de muntar tota una campanya per al no apruebo, no? Todo es privado en Chile. I això n'hi ha que... Vull dir que des d'Espanya sembla increïble. Sí, no és que tinguem una televisió pública per a tocar palmes, però sí que almenys existeix. I manté una certa, molt relativa, però una certa neutralitat. En Xile no existeix. I per altra part, n'hi ha un element que no han parlat d'ell i que crec que també és molt important i que també figurava a la Constitució, junt a la protecció dels pobles originaris, de les dones, etc., que és el tema de l'aigua. El tema de l'aigua a Xile és fonamental, perquè jo sempre havia pensat que com està tan a prop de la cordillera, que com tots sabem
està molt més a prop del Pacífic que de l'Atlàntic, pues, jo creia que les neus que baixen de la cordillera pues, no, faria que no tingueren cap problema amb l'aigua. Bueno, pues no és així. I no sol no és així, sinó que, sobretot al sud de Xile, n'hi ha un expoli per persones tan conegudes en la nostra benvolguda Espanya com el senyor Florentino Pérez, que no fa molt tenia una concessió d'aigua i la va canalitzar i va deixar sense aigua a un mogolló de pobles originaris al llarg de més de 50 quilòmetres de conduccions i de tuberies d'aigua, no? En mans del senyor Florentino Pérez, bueno, com a exemple, no? Després també n'hi ha molts altres casos de privatització d'un bé tan absolutament necessari i pel que sembla escàs com és l'aigua, no? Entonces, tocava la Constitució interessos molt importants. No parlem ja del cobre del nord de Xile, no parlem ja de moltes altres qüestions com la pesca, el transport, que si recordem i repassem la història en temps d'Allende, entendrem una miqueta quines són les reaccions de la gent que ha dit no a la Constitució. I, per últim, i evidentment, i això ja ho han comentat els meus companys, al fons de l'escenari estava la Santa Madre Iglesia, que té un enorme poder en Xile. No oblidem, per exemple, com a anècdota, que la més important universitat de Xile és la Universitat Catòlica. Vull dir que el poder de l'Església a Xile és quasi major que inclús que en Argentina, que ja és dir. Entonces, tots aquests factors junts expliquen una miqueta el lamentable resultat del referéndum constitucional, ¿no? De todas maneras, si no se han podido sentar constitucionalmente esas reivindicaciones, hay que seguir peleando porque sí se pueden aplicar legislaciones. Entonces, eso es lo que quiero decir, que bueno, hubiera sido la mejor constitución que hubiéramos tenido en América Latina, pero esa mejor constitución no ha sido posible, pero hay que seguir peleando por esas cosas, por la nacionalización del agua, es que vos decías que en Chile la televisión es privada, todo es privado en Chile. Nosotros en Argentina tenemos decenas de miles de estudiantes chilenos que vienen a estudiar en Argentina porque la universidad es gratuita. Y cuando ven que no tienen que pagar ni siquiera la matrícula, alucinan, digamos. Pero ¿cómo no tienen que pagar nada? Alucinaríamos también nosotros, entonces. Sí, está lleno, digamos, tenemos en la UBA, creo que de los 200.000 estudiantes, 25.000 son otros estudiantes latinoamericanos, creo que no pagan, que claro que también produce una protesta terrible en la derecha argentina, ¿viste? Que le estamos pagando a, qué sé yo, no solo, digamos, no pagan los argentinos, sino que no pagan los extranjeros. No sé si voleu afegir alguna més de Xile, sinó entrar en el que... No, com ja ha començat Robi, pues, creuem els Andes y se anem a Argentina. De hecho, Robi, ahí Álvaro planteaba también lo ocurrido con Cristina Fernández. Ya nos llamabas el viernes para hablarnos de esto. Sí, bueno, lo de Cristina, todo el tema bueno, el que están aplicando el mismo lawfare con Lula, con unas causas sin prueba, alegatos ha tardado 7 días el fiscal en hacer un alegato absurdo donde no hay una prueba de ningún tipo y casualmente las escuchas aparece, digamos, la relación de un corrupto que era del gobierno kirchnerista, pero, digamos, con los que ellos acusan no, pero sí con empresarios que son de derecha, el primo de Macri, y bueno, eso no lo vio el juez, pero no hay nada que implique, digamos, Pero bueno, ellos han ido generando también este tema del odio, en los medios de comunicación ha sido terrible, se permitía se sacaban en la televisión gente que decía, esta le tiene que venir a pegar un tiro a un sicario, hay que colgarla, es decir, han generado un odio terrible. Y los partidos el mayor partido de la oposición, digamos, nunca ha condenado estas cosas, el odio y demás. Es más, ante el atentado, la presidenta del PRO ni siquiera sacó un comunicado, digamos, condenando. Sí lo hicieron dirigentes y demás, ¿no?
Y bueno, cuando se produce durante la semana porque hace 15 años que la casa de Cristina, cada tanto, digamos, por lo menos 2 o 3 veces por semana, le esperan los caceroleros de la derecha, le insultan, le escupen, le dicen bla, bla, bla. Entonces, bueno, al producirse este hecho, y una primera movilización, otra vez estaban 50 son, ¿no? Los caceroleros estos. Bueno, empezó a ir la gente a defender y se juntaron miles y miles de personas en la casa de Cristina. Y ya se quedaron allí. Se quedaron allí y entonces el sábado por la noche, aprovechando que en vigilia no se quedaba mucha gente, vino la policía de Larreta, la policía de la ciudad, que la maneja el PRO, y se les ocurrió por primera vez vallar la casa. Y claro, esto cuando vino se produjo una indignación terrible, porque, digamos, vallar durante 10 años nunca la vallaron, cuando venía y ahora que viene la gente a defenderla, vallan la casa. Entonces esto produjo, digamos, la gente que quiso tirar la valla, se tiró la valla, la policía le pegó a la gente que estaba ahí, ya empezaron los primeros, se escuchaban los policías en los walkie-talkie, agarrá a ese diputado que ese no tiene fueros, que es provincial. Es decir, era increíble escuchar, digamos, las escuchas de la policía, era increíble. Entonces, bueno, finalmente la valla la pateó la gente, y se hizo cargo, digamos, la Policía Federal de la custodia, digamos, que no depende del gobierno de la ciudad. Pero Cristina, viste, es bastante difícil de controlar. Quiero decir que ella bajaba, se juntaba con la gente, que esto, que lo otro. Entonces apareció el loco este y le disparó 2 veces. Lo que pasa es que con la suerte de que era tenía una Versa, que si tú disparas es automática, pero claro, tienes que ponerla primero en la recámara. Y bueno, y eso fue lo que pasó. Entonces esta gente ha venido cosechando, sembrando odio, y bueno, era lo que era de esperar. Por suerte, digamos, el disparo no fue. Recordemos que cuando asesinaron a Gaitán empezó la guerra civil en Colombia, que duró 50 años, que la Primera Guerra Mundial se inició por un atentado así de este tipo. Es decir, no quiero pensar lo que hubiera pasado si esos 2 disparos salían de ahí. Bueno, esto también ha producido una gran reacción, digamos, en la gente de apoyo, pero ellos han pasado unas horas y siguen. Ahora siguen otra vez, que sí ha sido un montaje, que sí. Es realmente indignante. También hay que decir que los argentinos nos hemos movilizado en todo el mundo, incluso aquí en Valencia nos movilizamos. Y bueno, lo del lawfare en América Latina es un cáncer. Aquí tenemos lo del partido judicial es vergonzoso, y aquí esto está embrionario, pero ojito, porque aquí, digamos, el tema, el tema mediático, judicial y demás va avanzando. Y el odio también lo están sembrando. El odio también lo están sembrando. Entonces eso es mi primera apreciación y comentarles un poco. Álvaro, que duis un molt de temps callat. Sí, a veure, crec que clar, Roberto ens ha contat moltes coses que potser no sabíem i crec que poqueta cosa se pot afegir més. Jo volia recarcar un poc una altra vegada la qüestió de les mitjans de comunicació, com s'ha fet la cobertura així a l'estat espanyol. I m'ha cridat l'atenció la que han fet la televisió pública i per dir un altre mitjà, la cadena SER, no? Crec que va ser a la tele pública on li van dedicar 3 minuts a contar el que va ocórrer, l'intent d'assassinat, i li van dedicar 5 minuts a parlar de la polèmica figura de Cristina Fernández, no? És a dir, a parlar dels suposats casos de corrupció, etc. Vamos, fent costat de la gent que està fent el lawfare, no? I en la cadena SER la peça va ser més breu, però la proporció anava més o menys igual. 2/3 a dir-te que Cristina Fernández era una figura polèmica. Clar, tornem a la mateixa qüestió, és a dir, això s'està repetint en tots els països, diguem-ne, aquest monopoli mediàtic de quina posició ha d'adoptar la persona que està escoltant la ràdio o està veient la televisió amb respecte a un tema, no?, donat. I l'altra qüestió és, diguem-ne, que el procés de violència política en augment, o diguem-ne, és que ja du tantes dècades a Amèrica Latina amb aquest nivell de violència que ja no sé si parlar d'augment,
però diguem-ne, aquest modus operandi, torna a dir, se pot, com ha dit Roberto, passar així a la decadent Europa, no només a l'estat espanyol, sinó a molts països, perquè l'extrema dreta té molta força en molts països i juntar-se amb, com ja està passant, no? De fet, amb la judicatura per tal de tombar governs legítims o d'encausar moviments socials i bé, violar els drets humans, en definitiva, ¿no? Que es del que estem parlant. Rafa o Roby, ¿querías apuntar algo? Sí, hablando de los medios de comunicación, tú sabes, Manolo, que yo siempre, que puedo, lo planteo, ¿no? Alfonso, uno de los grandes logros del gobierno peronista o kirchnerista antes fue la ley de medios. La ley de medios era una ley que otorgaba el 33% a manos privadas, el 33% a organismos gubernamentales, que era diverso, porque uno podía tener una provincia, el otro un ayuntamiento, etcétera, etcétera, universidades, y el otro 33% a cooperativas, trabajadores, etcétera, etcétera. Bueno, esa ley se aprobó. Y bueno, empezó toda la chicana judicial, cuando vino Macri fue lo primero que derogó, y esa es una de las cosas que más le jode, y que ahora, como decimos, puede haber gobierno, pero todavía no se ha podido. Pero es fundamental lo de la ley de medios. Pero no es solamente el tema de los medios alternativos, porque el tema está en que hace falta dinero para esas cosas. Es decir, son los medios públicos. Es darle medios a los sindicatos. Ese 33% incluía todo eso, ¿no? Entonces, era es muy importante el tema de los medios. Y después iba a decir otra cosa más que se me olvidó. Rafa. Vale, pues Robert, mientras yo hablo te lo piensas. Jo parle evidentment des de la distància i evidentment des de la ignorància, no? Bueno, i sobretot des de l'afecte, perquè tinc un grapat de bons amics argentins i per a mi n'hi ha, en el fons de la qüestió que explica d'alguna manera, que evidentment no justifica, però sí explica l'atemptat a Cristina Fernández, n'hi ha dos problemes molt difícils de resoldre a Argentina des de fa molts anys. El primer és el que per a mi és l'absència de separació de poders. Estos dies ho estem observant com els jutges intervenen, opinen sobre els partits polítics, que això inclús en Espanya, que tampoc és que sigui exemplar en quant a la separació de poders, a ningú jutge se li ocorreria opinar sobre un partit polític, almenys en exercici. I en canvi a Argentina el jutge que ha estat intervenint en tot el procés de Cristina Fernández, un tal Rosenkrantz, ha fet declaracions descalificant la doctrina d'un dels partits polítics del país i això és absolutament impensable. I això per a mi és un problema molt gran, no? Perquè si dir d'un sistema democràtic, entre cometes, si voleu, no n'hi ha una separació entre l'executiu, el judicial i el legislatiu, doncs apaga i vámonos, no? Perquè no té cap sentit. I després, per a mi, i torno a repetir des de la ignorància, el segon problema és què passa en el peronisme. Perquè el peronisme és una qüestió estranyíssima que jo he preguntat moltes vegades a molts diferents amics argentins i encara ningú m'ho ha pogut explicar, o jo soc molt curt i mai ho he entès, no? O sigui, mai ho he pogut entendre com un dictador parafeixista com era Perón ha pogut tindre conseqüències i seguidors que van des de l'extrema dreta a l'extrema esquerra, inclús extrema esquerra militant i guerrillera, no? I fins a l'extrema dreta. Vull dir, aquesta gamma absolutament des d'ací i des de mi inexplicable, jo la trobo prou difícil d'explicar, és el que per a mi justifica una miqueta algunes de les reaccions que se produeixen, com ara l'atemptat contra Cristina Fernández.
dos cosas. Me acordé y después quiero hablar del tema del peronismo, porque yo me considero peronista y estoy muy a gusto aquí en Radio Clara y con los compañeros y también hace 47 años que vivo en este país y bueno, nada más lejos de mí que el fascismo. Bueno, a lo primero que iba, el tema de los medios de comunicación. La información, el país hasta hace 10 años, 9 años, con Argentina era medio neutralito. Pero ¿qué pasó? El gobierno nacionaliza las AFIP. Las AFIP son las cajas de jubilaciones que estaban en manos privadas. Los que más tenían era el Banco de Santander y el BBV. Y nacionaliza Repsol, que también anunciante del país. Desde ese momento el país, digamos, se volvió gorila, pero terrible, digamos. Perdieron toda vergüenza y empezaron a informar con una parcialidad. Digo, para explicarnos también algunos medios que supuestamente, digamos, no son los de la extrema derecha aquí, aparentemente, pero como, digamos, y después, bueno, con respecto al peronismo, es difícil verlo desde los ojos europeos. Para mí, digamos, Perón no fue un dictador fascista, es muy largo de explicar. Yo te recomiendo que veas una película que está en YouTube, que tiene 4, que se llama Sinfonía de un Sentimiento, que es donde ahí se puede explicar. Y bueno, Perón lo que fue, digamos, es un caudillo popular, pero con la palabra tomándole otras connotaciones, y que bueno, a partir del peronismo, digamos, se dignificó, digamos, a los trabajadores, se dictaron leyes para el campo, para un montón de lugares donde estaban súper explotados, dio participación a la clase obrera, nacionalizó, digamos, un montón de empresas que eran británicas, es decir, inició un proceso, digamos, de cambios importantes, antiimperialistas, y digamos, lo del parafascista es un poco mirado desde aquí. Y bueno, y dentro del movimiento peronista, es verdad que después, cuando Perón se va al exilio también, hay diversas ramas. Hay ramas que sí, que son de extrema derecha. Perdona un inciso, recordemos que se fue al exilio con Franco. No, pero tendrías que conocer un poco la historia. Él nunca, creo que solo una vez lo vio Franco, y lo despreciaba a Franco. Es decir, lo despreciaba. Hay razones por las cuales se fue, que ahora no, pero por las cuales se fue. Pero John William Cook, que era su delegado personal, estaba en la Tricontinental con Fidel Castro. O sea que yo creo que aquí falta mucha información, tampoco tienen por qué con respecto, digamos, al peronismo. Y bueno, y se ha visto más, digamos, lo que es el peronismo de extrema derecha que lo que es el conjunto del peronismo, ¿no? Justamente, mira, donde más se nutrió el peronismo fue de los anarquistas. Es decir, cuando se produce el movimiento del peronismo, bueno, la Fora estaba, digamos, como en decadencia, que se venía para abajo, muchísimos dirigentes vienen del anarquismo, ¿no? Y bueno, y después también hay sectores, después en la segunda etapa, digamos, cuando Perón está proscrito durante 17 años y demás, y se inicia la lucha armada en el marco, digamos, del movimiento para que haya democracia y se acaben las proscripciones, algunos de estos grupos vienen del marxismo, algunos son cristianos, otros vienen del marxismo, y bueno, y después cuando Perón inicia su segundo gobierno, digamos, hay contradicciones con Perón, como puede haberlas con cualquier. Pero entender a Perón y el peronismo yo entiendo que es muy complejo. Por eso yo te recomiendo que está en YouTube, Sinfonía de un Sentimiento de Leonardo Fabio, creo que es una manera de entenderlo muy bien. Lo intentaré porque ya te digo que llevo muchos años intentando comprenderlo y todavía no lo he conseguido. Si no, nos tendríamos que tomar 100.000 cafés, Rafa, y charlar. Sí, hay mucho de eso. El que está claro es que a esta tertulia nos va a donar temps de explicar todo. No, evidente. No, en absoluto. No sé si voleu apuntar algo més de Xile, d'Argentina, o entrem en els altres temes que jo crec que són també interessants per a tractar-los avui i se'ns està anant el temps.
tenim apuntat per així parlar d'incendis, de fenòmens meteorològics estranys, de canvi climàtic i de pujades de preu, que jo crec que també anirà un poc relacionat també, o pot relacionar-se amb el que anem a parlar, però Álvaro, tira-li, que avui no te deixem parlar, estos dos. És que a més m'agarra amb molta ignorància de l'assumpte. O sigui, jo sobre peronisme no he llegit quasi res. Jo I solo de he esa frase de todos somos peronistas o todos son peronistas. I en general d'Amèrica Latina pues, conec que les coses de funcionament i poc més a nivell de sociologia me falta molt i no arribaré perquè no puc arribar a tot. Jo soc biòleg i amb això ja en temes com aquests puc funcionar millor que no en política latinoamericana, no? Bueno, Doncs sí. Álvaro, pues en este punt te toca. Sí, anava a intentar fer alguna explicació, a veure què tal, Tampoc puc donar així una xapa extensíssima, però sí que cal matisar algunes coses, perquè jo he escoltat aquest estiu parlar a molts responsables públics i entre ells a Ximo Puig, diguem-ne que s'escudaven un poc en el canvi climàtic per a dir que, bueno, és que és el canvi climàtic i per això n'hi ha molts incendis i poca cosa podem fer. Quasi així sonava la música, no? I, bueno, això no és cert. El tema dels incendis té una relació, diguem-ne, molt indirecta amb el canvi climàtic. Vaig a explicar-me, val? És cert que el canvi climàtic, una de les conseqüències que tindrà és que augmentaran els incendis, val? Això és cert. Però, clar, la connexió és molt, molt indirecta. Per què n'hi haurà més incendis? Doncs per moltes raons. Tindrem estacions de pluja, diguem-ne, canviades de lloc, així al clima mediterrani, al nostre estat i bona part de la façana mediterrània de la resta d'Europa i del nord d'Àfrica, el període de pluges abundant és ara, la tardor. Però el canvi climàtic el que produirà és que n'hi haurà més primaveres més plujoses. I això que suposa que si hi ha una primavera molt plujosa, el sotobosque, els arbustos, les floretes baixetes, la palla que creix al mont, creixca moltíssim més del que podria créixer de forma, diguem-ne, mitjana, no? I això és un factor molt important per a que els incendis siguin molt més virulents del que eren. Hem de recordar una qüestió i és que al clima mediterrani n'hi ha incendis. És una cosa que va passar sí o sí. Periòdicament el món passa per períodes de 5-10 anys on es va cremar. I això, el que ha de dir als responsables públics que estan gestionant això és que ha d'haver-hi una gestió del món. Perquè l'altra raó és que els nostres boscos no són naturals. No són boscos que siguin, no sé, com la Selva Negra, que és un bosc que és un ecosistema que du milers d'anys sense ser tocat per un ésser humà, no? Raonablement sense estar tocat. No, els nostres boscos són ecosistemes artificials i, per tant, s'han de gestionar, perquè si no es gestionen passa el que està passant ara. Entre el 90 i el 95% de l'activitat, diguem-ne, agrària, de conreu i de ramaderia que hi havia als nostres boscos fa 50 anys s'ha perdut. I el seu lloc ha estat ocupat per aquesta brossa, que és molt important que existisca. O sigui, vull dir, hi ha gent que diu el bosc està brut, s'ha de netejar. Això és una simplificació també brutal. No, s'ha de gestionar. En alguns casos, diguem-ne, llevar aquesta brossa és important, sobretot de la proximitat dels camins. Ja la comentaré perquè aquesta brossa es lleva, però l'altra es manté o en alguns llocs s'actua localment per a llevar l'excés, no? En una primavera que ha sigut molt plujosa, com he dit. Però en general no s'ha d'eliminar aquesta vegetació. És molt important perquè és refugi per a la fauna i per tant, afavoreix la biodiversitat, no? Però s'ha de fer una gestió que, entre altres coses, el que ha d'incorporar són el que diu faixes de contenció d'incendis, no? Que això jo tampoc controle massa i hi ha gent que si sap que ens està escoltant de gestió de boscos forestal que cride. Però consisteix bàsicament en utilitzar els camins com a una mena de tallafocs, no? Que això ja no s'utilitza. Els tallafocs ja no s'utilitzen, ja és molt antic. Aquesta ferramenta és millor utilitzar els camins que ja estan fets, diguem-ne, controlar ahir molt la vegetació
i a més tindré equips d'antiincendis tot l'any i ben reforçats i pagats i contractats adequadament. Que això és una cosa que així al País Valencià no es fa, però no es fa en cap autonomia de l'Estat que jo sàpiga. Pràcticament tots els cossos forestals estan en condicions molt precàries, no? Això pel que fa als incendis, i si voleu deixar parlar als companys i després parlem dels fenòmens meteorològics, que això va per una altra banda. Rafa? Sí, no, jo únicament un detall que acaba d'anomenar de passada Álvaro i crec que és molt important. Parlant de gestió, caldria parlar de qui els gestiona i qui està a peu de bosc intentant controlar el tema, ¿no? I entonces m'havia ocorregut un exemple que és l'autonomia de Castilla i Lleó, que va patir, com recordem, aquest estiu, abans inclús de que començara oficialment l'estiu, en el mes de juny, un important incendi en la Serra de la Culebra. I que, curiosament, el 80% dels treballadors que estan a peu d'incendi són contractes i subcontractes privades. I això explica, en bona part, no cal dir per què Castilla i Lleó està en poder del Partit Popular, però això explica una miqueta, concretament recorde que van dir que no s'havia atès adequadament l'incendi de la Serra de la Culebra perquè la major part de contractacions començaven l'1 de juliol per qüestió de pressupost. Clar, vull dir, normal, tu tens que fer una contracta, doncs comences quan comença oficialment l'estiu. El problema és que els incendis no saben de calendaris. Vull dir, els incendis comencen quan cau un rellamp o quan qualsevol altra circumstància o inclús provocada per humans, no? Entonces, vull dir, el fet de que en algunes autonomies, especialment en les controlades pel Partit Popular, siga tan majoritària la participació de la privatització de la gestió dels incendis, per a mi és una de les raons que explica, en alguns casos, la situació que s'ha donat aquest estiu. ¿Roby? Sí, yo creo que los compañeros han aportado a esto. Yo, digamos, puedo saber el tema del cambio climático, etcétera, etcétera, pero creo que la explicación de Alfonso y la de Rafa son Álvaro. De Álvaro, no tengo demasiado que aportar, prefiero seguir escuchando al que sabe. Álvaro, doncs et toca continuar. Sí, seguir comentant un poquet el que ha dit Rafa, perquè tinc una anècdota que contar molt xicoteta i després, si voleu, us conté alguna cosa més dels fenòmens meteorològics. Com sabeu, ja he dit en altres programes, no, que jo tinc ascendència de Zamora, no? La meva mare és zamorana i els meus amics allà al poble, dos d'ells concretament, treballaven fa temps, ja no treballen en aquestes, diguem-ne, empreses, subcontrates que controlen o que intenten apagar els incendis quan es produeixen, no? I és cert, tenen els contractes per a juliol, agost i setembre. En la resta de l'any s'han de buscar la vida. I clar, quan el canvi climàtic fa que l'estiu cada any, cada dècada dure 10 dies més, 20 dies més, a nivell de temperatures, no? Estic parlant, aleshores, clar, és absurd, no? Has d'estendre també la teua protecció. Això pel que fa als incendis, no? I el tema dels fenòmens meteorològics extrems sí que està molt més directament relacionat amb el canvi climàtic. I això ja ho he comentat alguna altra vegada, la corrent en jet aquesta que circula pel Pol Nord i també pel Pol Sud, que està molt tocadeta últimament, no? De fet, aquest estiu s'ha dividit en dos, una cosa molt anòmala, i ha produït que tinguem també zones de corrent en jet molt més al sud del que és habitual i també zones d'aigua càlida, perquè això, evidentment, les corrents d'aire es traslladen a la superfície oceànica, els corrents salicis generen la corrent tropical que va d'aigua calenta des de les Canàries fins al Golf de Mèxic, no? I els vents que tornen pel nord generen la corrent del Golfo, no? Càlida, que ve així cap a Europa. Doncs han generat una zona d'aigües càlides al
al nord, més al nord del que és habitual, i tenim ara mateix a Daniele, crec que es diu, que és un huracà que està plantat a l'oest de les Azores, i és molt, molt anòmal que ahir hi hagi una tormenta tropical i molt menys una tormenta tropical que arribi a categoria d'huracà, no? És per a il·lustrar-vos com de marejada està aquesta corrent en jet. Què passa? Que, com he comentat altres vegades, aquesta corrent en jet està pegant més ondulacions o està més dèbil i per això pega més ondulacions del que era habitual en alguns moments, no? I per això podem tindre onades de fred molt fortes en hivern o fora de l'hivern i onades de calor a l'estiu molt fortes, però també fora del que és habitual de l'estiu, i la d'aquest juny és un molt bon exemple. Què passa quan tenim en altura un aire fred que ens ve, per exemple, a aquestes altures, a finals d'agost? És normal, És normal que a finals d'agost la corrent en jet es debiliti un poc i comencen a aparèixer vaguades, diguem-ne curves d'aire fred que arriben fins a la península ibèrica. Clar, però és que hem tingut un estiu on el mar Mediterrani s'ha calfat una barbaritat i també la península ibèrica, la terra està molt calenta. Tenim molta calor ahí baix i una vaguada d'aire fred que ens creua, no? Això és el clima perfecte per a que hi hagi dos coses. Molta convecció, perquè la terra està molt calenta, aleshores l'aire calent puja i quan més calent està, puja més ràpid, val? Tenim una convecció molt forta, i d'altra banda tenim aire molt fred en altura. Què passa? Que es genera la pedra, no? Tenim calamarsades, tenim granís, i el que va passar a Girona la setmana passada va ser que teníem molt de fred en altura i una temperatura molt, molt alta en superfície, i per tant aquesta convecció molt forta permet mantenir més temps en l'aire les pedres. Si vos fixeu, si la gent que s'està escoltant es fixa en les fotografies de la pedra que es va trobar, és un aglomerat de pedres més xicotetes. Per què? Perquè passen més temps en l'aire. És a dir, hi ha una convecció tan forta que el núvol pot suportar una pedra de 10 centímetres de tamany sense que caiga. Si no, clar, en 2 centímetres cau, perquè això ja és una barbaritat. Això ens dona una idea de l'energia que hi ha, diguem-ne, en la diferència de temperatura dels dos llocs, no? No sé si m'estic explicant molt bé. Sí. Això també produirà que els fenòmens de tornados així a Europa siguin més comuns. I, de fet, fa 2 setmanes van tindre un fenomen que també és molt estrany a Europa, que es diu derecho, i això s'ho va inventar un nord-americà i li va posar la paraula en castellà, derecho, per com s'organitzen les tempestes que segueixen una mateixa direcció en una banda de centenars de quilòmetres, no? I així a l'estat espanyol va agafar només Catalunya i Balears i molt poquet, però la pitjor part se la van dur Còrsega i el nord d'Itàlia, no? I va haver-hi unes tormentes molt fortes en uns vents molt sostinguts, molt forts, i que sembla un huracà, no? Aleshores, sí, el canvi climàtic va produir aquests fenòmens meteorològics més extrems d'una forma cada vegada més freqüent, no? Una forma més freqüent. I no sé si me dice alguna cosa, crec que no. Si ja me dice algo, ja vos conte. Sí, exactament. Rafa, ¿algo que afegir? No. Has estat prenent apunts? No, no tinc res més que dir a lo que apunta Álvaro. I per tant, si te pareix que Álvaro acabe o que ho passem a un altre tema. No sé si Robbie vol dir alguna cosa. No, prefiero seguir. Algo se está apuntant per así per WhatsApp. Como muy concentrado escuchando a Álvaro y aprendiendo de él. Sí, no, ens està apuntant algú per així per WhatsApp que altre dels fenòmens estranys que hem vist este estiu es diu lo del Medusa, no? També eixa d'anar a l'inrevés, crec que l'han anomenat alguns, no? No sé si és correcte o no. Aprofite, Álvaro. Bueno, si parlem de fenòmens estranys aquest estiu, tindríem uns quants més, encara que no foren climàtics. Sí, els esclafits tèrmics també està relacionat, és a dir, són tempestes molt fortes. Sí. Això té que veure amb el derecho. Crec que va ser la setmana anterior o ja no me'n recordo de les dates, però sí. Però podem lligar això amb les onades de calor i la sequera, no? I la pèrdua de collita que segurament es va produir a Europa i a altres països, i a Xina, que crec que també han tingut una sequera molt forta, i les pujades de preus, no? Que no té altres condicionants, però jo crec que està relacionat, no? O sigui, és a dir, tenim dos potes ahí, l'energia
els recursos energètics, però també el clima va afectar la nostra alimentació i no només l'alimentació. Claro, és que el que no s'entén, jo almenys no ho entenc perquè no sóc especialista, és que quan escoltem les notícies s'adonen compte que en el mateix informatiu t'està parlant d'inundacions i de sequeres. Sí. Vull dir, al mateix temps que en un moment donat en un lloc n'hi ha sequera, en un altre lloc o en el mateix lloc, molt poc de temps després, n'hi ha inundacions, ¿no? Lo mismo pasa en Argentina. Son 2 años de sequía y 2 años con lugares inundados y con incendios en invierno. Está todo... Habría que preguntar, consultar al primo de Rajoy, que a lo mejor nos da alguna buena idea. Sí, ¿no? sí. Hace tiempo que no sabemos nada de eso. Habrá que hablar de eso. D'ací poc tindrem el cosí de Feijó també, donant aquestes explicacions. Perquè... Álvaro, tira-li per això que apuntaves, que jo crec que és interessant. Sí, a veure, les pujades de preus, no? Jo crec que tots hem escoltat en les notícies, no? Com, diguem-ne, la inflació està causada per la guerra d'Ucrània. És el mantra que es repetís. És a dir, el decret que va aprovar el govern per a limitar d'aquella manera, no? Limitar la pujada dels preus, pràcticament la justificació és la guerra d'Ucrània. I està clar, no? És a dir, una guerra en Europa influeix en el mercat mundial i, a més, tenen unes terres superproductives de blat i de llavors, no? Com l'oli de girassol, etc. Sí, és cert. No és mentida. La qüestió és que no van a la qüestió de fons. És a dir, l'increment del preu de les matèries primeres que està causant bona part de l'increment del preu en els productes que estem adquirint, ve d'abans de la guerra d'Ucrània i inclús ve d'abans de la pandèmia. És a dir, d'això no en parlen. És a dir, hi ha un factor estructural que ningú comenta i és l'elefant en l'habitació i és el que s'ha acabat el combustible econòmic, no? I això ja no... Pareix que acabada la guerra d'Ucrània el preu de la benzina tornarà a la normalitat i això no va ser així. És a dir, els estats subvencionen constantment la benzina econòmica o tornarem a preus, diguem-ne, inassumibles per una economia capitalista com la coneguem, no? Això és important remarcar-ho. Però és que, d'altra banda, la pujada de preus, diguem-ne, en els últims mesos, té més a veure amb els guanys de les empreses privades que amb la guerra d'Ucrània. Crec que és el 80 i pico %, que segons un estudi que crec que és de Comissions Obreres, si no ho recorde malament, el 80 i pico % de la pujada de preus es deu a l'increment dels marges de beneficis de les empreses energètiques, dels bancs i de les empreses d'alimentació, no? Aleshores, les mesures més urgents haurien d'anar precisament a atacar aquests marges de benefici i no tant a subvencionar el preu de la benzina. Ayer habló casualmente el primer ministro, canciller, no sé cómo se llama, alemán, el Schulz proponiendo, digamos, que a las empresas energéticas que producen energías a coste barato, que sacar una ley para rebajar los márgenes de beneficio, Y yo, digamos, con respecto a los precios, este supuesto 10%, ¿no?, que hay inflación, pues eso dependerá, será la inflación, pero digamos los que que ganamos lo mínimo, que nos alimentamos, pagamos la luz, el agua y poco más, ese 10% es mentira. Quiero decir, el 10% será teniendo en cuenta un montón de aspectos de consumo que los que estamos en la parte más baja no consumimos, por lo menos. A mí no me aumentaron las cosas un 10% más. Es decir, me aumentaron muchísimo más. Si ustedes no sé si hacen la compra, pero si han ido a las verdulerías, a comprar alimentos, a comprar vino a los que nos gusta, o pagar la factura de la luz, ese 10% es un cuento.
Yo creo que tendrían que hacer la inflación de acuerdo a que calcularan de acuerdo a lo que uno gana, cuánto le repercute a los sectores según, digamos, porque ese 10%, vamos, es muchísimo lo que ha aumentado, se está tornando invivible. Y bueno, y aquí, aunque a mí no me tocó, agradecer a los amigos de ¿cómo se llama el Partido Independentista Vasco? Hoy ando un poco mal de la memoria. Bildu. Bildu, iba a decir a los amigos de Bildu, que, sí, que gracias a ellos al menos, a muchos de los sectores más bajos, para aprobarle una cosa que quería Sánchez, lo hizo aumentar un 15%, y ese 15% sí se notó. Así que esto es también para que tomen nota los compañeros de Podemos, que a veces desde fuera se puede hacer más que dentro del gobierno, ¿no? En un gobierno de este tipo. Rafa. Sí, no, realment el panorama està prou fosc, no? I no només a Espanya, perquè, clar, si tenim en compte que Espanya depèn en les seues decisions de la Unió Europea, pues, per exemple, encara que ja no està a la Unió Europea, en el Regne Unit la inflació, segons els experts, se'n va anar al 18%. I bueno, ara estava recordem que inclús els interessos dels bancs han arribat a estar en negatiu, ara ja estan en el 1,75, però els tipus d'interès van a pujar rapidíssimament, no? I Alemanya, que Alemanya és la suposada locomotora europea, pues sembla que la confiança tant dels empresaris com dels consumidors està baixant molt a pressa, no? Segons les empreses d'anàlisi de mercat, els ciutadans van consumint cada vegada menys i van estalviant perquè no saben el que va vindre, no? I clar, el sistema capitalista està basat en el consum. Si no se consumeix, l'oferta i la demanda es trastoca per complet, no? I se van acumulant els estocs i, per tant, les empreses tenen greus problemes, no? De fet, en la suposada locomotora europea, en Alemanya, els analistes diuen que estan arribant a situacions el pitjor nivell des de la crisi del 2008, no? I, bueno, la situació, inclús en Estats Units, ja es troben en recessió tècnica. Els últims 2 trimestres han tingut ja variacions negatives del PIB, no? Del Producte Interior Brut. Han tingut un 0,4 menys en el primer trimestre, no? Vull dir que... Bueno, i en França, que ha sigut molt curiós, ho dic perquè els tenim més a prop, no? El senyor Macron ha fet un discurs molt meravellós demanant sacrificis, que recordava el Churchill de la Segona Guerra Mundial, no? Sangre, sudor i làgrimes, no? Bueno, pues el problema, per lo que deia el senyor Macron, no és si cal fer sacrificis, sinó qui té que fer els sacrificis, perquè realment la gent que no té pocs sacrificis pot fer, no? De fet, les empreses de l'IBEX 35 van guanyar en el 2021 beneficis rècords de prop de 60.000 milions d'euros, mentre la població per sota del llindar de la pobresa creix cada any, ja estem prop del 30%. Estem arribant ja a un terç de la població per baix de la pobresa, no? I, bueno, estem en lo de sempre. L'abisme social entre els més rics i els més pobres creix contínuament. Entonces, ahí és on està la base del problema. No si cal fer sacrificis, sinó qui té que fer aquests sacrificis. Álvaro. Sí, jo volia donar-li una perspectiva més sindical perquè me vaig trobar per
per Twitter una idea que me va parecer bona i m'agradaria compartir-la amb vosaltres. Si me permeteu un segonet, clave la cunya perquè parlant de sindical, bueno, CNT València estrena, CNT València ha comunicat en les seues xarxes socials que la federació regional va obrir un nou sindicat a CNT Castelló. Aleshores, la gent que ens estigui escoltant des d'allí, sabeu que CNT té una seu pròpia allà i podeu apropar-los el pròxim 24 de setembre a la inauguració a les 7 de la vesprada, d'acord? Bueno, continue. Només era, és que se m'hauria oblidat dir-ho al principi, volia haver-lo dit al principi, però m'he penjat. Eixa era la L'adreça de Castelló la tens? ¿no? Què? Eixa era la sorpresa. Si me dones 2 segons te la trobe en un momentet. És que no, ara no me'n recorde si és el carrer Donat. Donat, crec que és carrer Donat. Sí, carrer Donat, sí, no m'he equivocat. Exacte. Pues continuant en la perspectiva sindical, i crec que creix ser que els sindicats combatius creixen és una ferramenta meravellosa per a poder enfrontar-nos a la que pareix que se mos ve damunt. Vos deia que vaig trobar per internet, per Twitter, una reflexió d'un professor de la Universitat de València que es diu Daniel Toscani, que és expert en dret laboral, i que deia que per què no indexem els salaris als beneficis de les empreses, no? Si les energètiques han tingut un 60% més de benefici, doncs parlem d'un 60% de salari, no? Com deia Roberto, és que realment la nostra inflació diària és molt més d'aquest 10%. Qualsevol persona que faci la compra setmanal, almenys per la meva banda, i no sóc una persona que vaig a despilfarrant per ahí per el supermercat agafant ganxitos i refrescos, pràcticament s'ha duplicat. A la setmana paga pràcticament el doble i bueno, no vull parlar de la llum perquè és una cosa molt boja i la gent que tinga gas a casa aquest estiu s'haurà dut una sorpreseta que està pagant de rebuts de 200 i de 300 euros. Aleshores, és molt més del 10%, sobretot per a la gent que no pot fer front a aquestes factures. Quan el rebut del gas suposa un terç o la meitat dels diners que tens per a fer front al mes, quina inflació del 10%. És una barbaritat el que estem parlant, no? I s'està parlant que a Centre Europa les factures aquest hivern poden arribar a suposar 1.600, 2.000 euros al mes. És a dir, ens enfrontem al col·lapse de les societats europees si les nostres elits continuen en aquestes postures. Jo no vaig a ser així, no podem dir massa del que s'ha de fer, no? Però és que mínim que acabar en la guerra i és que és així. Rússia té gas i petroli i nosaltres actualment no estem en situació de desconnectar-nos i punt. És a dir, s'hauria d'haver fet un decreixement, una disminució com a mínim bèstia, bàrbara, dels recursos hidrocarburífers que gastem abans de plantejar-se deixar d'utilitzar-los, no? I estem en ixes. Carrer Donat número 4 és l'adreça completa de la nova seu de CNT a Castelló. Steven Lora, el que està comentant Álvaro, i se'ns queda per així apuntat que els desnonaments han pujat un 20% al País Valencià i teníem apuntat per així el tema dels festejos taurins, per si voleu dir alguna cosa més al voltant d'esta polèmica que tenim ara també als... Una cosa más. Por un lado, digamos, están los trabajadores fijos, organizados, que trabajan en grandes empresas o que trabajan en la pública, que tienen como un poco más de defensa a través de sus sindicatos y demás, ¿no? Pero por otro lado, digamos, este sector, digamos, que está en la pobreza, en general, digamos, no tiene ni siquiera esos recursos. Entonces, a mí me alegra mucho cuando veo que se hacen cambios en la plaza del ayuntamiento y que está muy bonito y que se ve y que se da mucha publicidad a eso y lo celebro, y los ataques de la derecha con respecto a eso me parecen terribles. Pero también, digamos, me duele mucho, y sabiendo de las buenas intenciones de estos compañeros, que hoy para ir a servicios sociales del ayuntamiento, cuando necesitas mucho, a lo mejor tenés que esperar un turno un mes para ir a servicios sociales. Entonces, que yo le diría a nuestros concejales que tomen nota a la hora de hacer el próximo presupuesto y que esos presupuestos lo adapten a la realidad de toda Valencia
y si realmente estamos por los más vulnerables, dentro de los escasos márgenes que tiene el ayuntamiento, ojo, aquí los servicios sociales tienen que tener mucho más presupuesto, porque me consta que hacen todo lo que pueden. Entonces está lindo, qué sé yo, los carriles bici, la placita, qué sé yo, que esto está de puta madre. Pero, macho, acuérdense de ese 30% que cuando hay que ir a los servicios sociales se tarda un montón, o de la gente que está necesitando, y creo que en eso no hay una correlación en los presupuestos que se han hecho en el ayuntamiento. Recordem que l'Ajuntament de València està controlat per un partit progressista com els nostres companys de Compromís. Por eso lo planteo fraternalmente. Claro, pero que lo que está claro, y yo estoy de acuerdo en Robi, és que primer les persones i després l'estètica ciutadana. Vamos, jo crec que això hauria de ser absolutament prioritari. Álvaro, ¿vols afegir alguna cosa més? Con respecte a la pujada de preus, crec que no, i a més anem a tindre temps de parlar-ho. Sí que m'agradaria dir alguna cosa respecte a l'increment dels desnonaments, perquè així al País Valencià hi ha hagut en l'últim any, no? L'últim any, diguem-ne, comptat des de finals d'agost fins a l'agost de l'any passat, 1.863 desnonaments que fan una mitja de 5 al dia al País Valencià només, I això suposa un increment del 20% respecte a l'altre any l'any passat que se tenien dades, no? És a dir, ja tenim un problema. I això amb un decret en vigor que se suposa que està paralitzant els desnonaments, o que almenys ha estat paralitzat bona part d'aquest any comptable, no? Si parlem de desnonaments. La qüestió és que el decret tenia truco. Tenia molt de truco, perquè les persones que estan sotmeses a un procés de desnonament han de demostrar que no poden fer front al pagament del lloguer, perquè la major part de desnonaments avui dia són per lloguer, sinó per hipoteques, que no poden pagar el lloguer és degut exclusivament a la pandèmia, a la Covid-19. Aleshores, clar, normalment o no poden demostrar-ho o perden en el procés de demostració, no? Aleshores, de què serveix, no? De què serveix aquesta ferramenta? Per què no es paralitzen i prou fins que la situació econòmica millori un poc? Per què els preus dels lloguers no es congelen o es disminueixen, sinó que a més només es topa un poc, es topa el 2% la pujada, però clar, si la gent ja té problemes per a pagar el lloguer, si me puges un poc més el lloguer te vaig a poder-ho pagar menys encara. No sé, crec que és intentar fer coses des del punt de vista dels partits progressistes, no? Intenten fer coses, però no poden. No poden arribar a més lloc, o no volen, o no volen donar la batalla, no sé. Robi, que estás negando con la cabeza. No, sí, que me parece que el tema de los alquileres ya es, digamos, se está llegando a unos niveles, digamos, de eso, la gente se tiene que juntar entre mucha gente para alquilar. Los aumentos han sido terribles. No hablemos ya de determinados barrios, pero que en general, digamos, como hace una persona que gana 1.000 euros para pagar, y si tienen familia, para pagar un alquiler de 500 euros, que es lo que con suerte consigues hoy en día en Valencia. Es decir, estamos en el tema de la vivienda, estamos en una situación terrible también. Terrible. Y bueno, y esto se viene. Robi, perdón, el precio que ha dicho del alquiler, más el precio que estaba comentando antes Álvaro del gas, más el precio de la electricidad, más el... ¿Cómo haces? Y esto se viene, todo esto que estamos comentando, el cambio climático, esto, el otro, se viene. Entonces, ¿qué van a hacer los compañeros que están en la gestión pública? ¿Qué van a hacer los compañeros que están, o la gente que está en el gobierno? Eso es así, es la realidad. Se los van a dejar en brazos. Porque ya sabemos quién pica, quién recoge después en ese tipo de cosas, y cómo se divide a los más vulnerables, y se consigue que una parte importantísima de los más vulnerables terminen pasándose a Francia es el ejemplo de qué pasó con todos esos votantes comunistas y qué sé yo, a dónde votan ahora, y de izquierda, qué sé yo. Hacen que una tía como la Marine Le Pen pueda salir primera en unas elecciones. No, de totes formes, per lo que dia Álvaro, jo crec que és una qüestió de voluntat política. Vull dir, no és una qüestió
què es pot fer, sinó què haurien de fer, perquè estan ahí per alguna cosa. I si estan parlant de que tenen que defenen unes polítiques de progrés i que estan ahí per a canviar les coses i no sé quantes coses més, i estic parlant dels companys de Podemos especialment, inclús també d'alguns socialistes honrats que queden uns quants encara, doncs haurien de parlar de qüestions pràctiques i de demostrar que si volgueren podrien fer-ho. Ya cuando lo voltee la justicia, saldremos a defender esas leyes porque se la voltearán por el tema del libro. Sí, pero si están hablando, Robbie, como decía Álvaro, de un 2% y de migajas así, pues bueno, pues així no fem res. Vull dir, es tracta de prendre decisions polítiques valentes. I jo no els veig en aquesta tessitura, vamos, lamentablement. Així és que mucho me temo que lleis a part continuaran els desnonaments pujant lamentabilíssimament. I és un dels principals estigmes de la pobresa en este país, no? I cada vegada hi ha més gent en el carrer. Recordem que a la ciutat de València n'hi ha prop de 1.000 persones que ja viuen al carrer. Hem d'acabar. No sé si se vos queda algo importantíssim per a dir el dia d'avui, si no us anem dient altres tertúlies per així, i si teniu alguna convocatòria que fer-nos. Álvaro ens recorda, o ens deia abans, que el dia 24 de setembre és quan obri la nova seu de CNT a Castelló, no? Efectivament. El dia 24 a les 7 de la vesprada, al carrer Donat número 4, la gent que vulgui d'allí se pot aprovar i farem una jornadeta de portes obertes. Molt bé dit queda. A l'Ateneu, Rafa, seguís alguna exposició per allí disponible? Sí, tenim una exposició de fotografia, però ara, a partir d'esta setmana i sobretot la setmana que ve, ja estem elaborant el programa de tot tipus d'activitats per al trimestre. Entonces, tant el company Antonio, que sol vindre els divendres, com jo els dilluns, pues anirem donant compte de lo que programem en l'Ateneu. Molt bé, doncs apuntem. Robi, ¿por ahí tenéis algo? No, a los compañeros latinoamericanos que estemos todos en alerta permanente porque nos quieren voltear a nuestros gobiernos avanzados, así que cualquier cosa que suceda nos tenemos que convocar y tenemos que hacer que el pueblo español conozca nuestra posición frente a eso. Muy bien. Doncs amb això acabem. Moltes gràcies als tres per estar així a esta tertúlia. Moltes gràcies Álvaro González, company de CNT a València, Rafa Rius, company de l'Ateneu Llibertari al Margen i de Ràdio Malva, i Robi Bertassi, company de Rusafa Ràdio. Salut i fins la propera. Una abraçada. Salut, compañeros. Una abraçada. Adéu. Lliure directe Ràdio Clara, i jo m'acomiade. Fins demà, que torna a estar així amb totes i tots vosaltres a aquest espai d'entrevistes del Lliure directe a Ràdio Clara. Salut i fins demà. No lo dejes escapar, esta es tu oportunidad.